Fa 997 dies que portem a l'esquena la guerra d'Ucraïna, 425 que patim el malson de la destrucció de Gaza a mans de Netanyahu, 43 jornades de la trista i dolorosa gota freda del 29 d'octubre i tan sols un dia que altres insurrectes han aconseguit fer fora del poder Bashar al-Assad. El planeta no pinta bé. No pinta bé amb aquests conflictes evidents i amb altres que es viuen sense el focus dels mitjans de comunicació. L'arribada de Trump a la presidència dels Estats Units d'Amèrica no resulta gens alentidora, com tampoc no ho és la permanència del deshonorable president valencià i el seu equip a Palau. Amb aquestes cartes a la mà, resulta bastant difícil tornar a cap normalitat. Gràcies que la generació de la solidaritat apreta amb força i està decidida a canviar la deriva que portem.